Jo sóc usuària d'un pis de lloguer social, de l'Habitat 3. La meva situació, jo l'any 2016 vaig viure un desahuci. El meu ex, jo sóc mare de 3 fills, no em passava la pensió, jo em vaig quedar sense feina, llavors no arribava, llavors vaig deixar de pagar uns lloguers i a última hora vaig acabar amb una mesa d'emergència i llavors em van cedir aquest pis i la veritat que jo estic molt agraïda perquè jo no sé què hagués fet. El que sí voldria dir és que jo mai m'hagués pensat que arribaria a aquesta situació. Vull dir que penso que avui en dia ningú està exempt de que es pugui trobar amb això, perquè vull dir, una separació, fora feina, en una casa, si no treballen dos no es pot pagar una hipoteca, i avui en dia el perfil de la persona desahuciada no és la de fa molts anys, que era gent o que jugava o que perdia el pis, no ho sé, o alcohòlics, una sèrie de gent. Avui en dia, gent molt normal i corrent arriba a aquestes situacions, i vull dir, cada vegada n'hi ha més, i jo no sé, els que manen, què pensen fer, però bueno, jo agraïdíssima, i m'agradaria que molta més gent cedís pisos que estan tancats, per gent que ho necessita, perquè qualsevol dia s'hi pot trobar qualsevol.